L'Ajuntament de Sant Boi va apostar a finals dels anys 80 per una fórmula d'administració que buscava més agilitat en la gestió de determinats àmbits municipals. Aquest és l'origen de Coresa, que va néixer amb la missió d'oferir serveis adaptats a les necessitats dels ciutadans i les empreses del municipi. Un d'aquests serveis és el que té cura de la neteja de la ciutat. La recollida de residus urbans i la neteja de carrers i places s'ha anat ampliant progressivament fins a l'actualitat, en què activitats com la recollida selectiva, la comercial o la deixalleria municipal desenvolupen un paper actiu a la vida quotidiana de la població. L'aparcament a Sant Boi, tant de turismes com de furgonetes i camions, és una altra de les línies d'activitat de Coresa. La gestió d'aparcaments soterrats es porta a terme aplicant tecnologia al servei del ciutadà. I les zones blaves contribueixen a la rotació de vehicles, sobretot a les zones comercials. A més, les empreses dels polígons disposen de diferents àrees d'estacionament, repostatge de carburant i rentat dels seus vehicles, com l'àrea de serveis Can Calderón. Ja en l'àmbit laboral, les empreses juguen un paper fonamental en la dinamització del mercat laboral. I per aquest motiu, Coresa porta a terme actuacions de difusió i prospecció, mirant d'obtenir una informació continuada i directa de les necessitats del teixit empresarial. Els seminaris empresarials que es desenvolupen sobre els temes d'actualitat, el viver d'empreses i els centres serveis, són eines a l'abast de les empreses per ajudar-les a desenvolupar les seves activitats. Especial rellevància adquireix el cas de les persones que volen posar en marxa el seu propi negoci. Coresa els ajuda a formar una base sòlida que porti a l'èxit de l'empresa mitjançant informació, tramitació d'ajuts, formació i assessorament. Malgrat aquest temps de crisi, vam decidir, ja que no és fàcil, a muntar un negoci. Aleshores, portàvem molts anys en aquest sector, però com a propietàries no teníem ni idea. I vam decidir venir a Coresa. Aquí ens vam trobar un grup de grans professionals que ens van ajudar, ens van encaminar i ens van apoyar amb tots els nostres projectes. Vam inaugurar, van venir a veure les nostres instal·lacions i encara ara, després d'un any, ja es preocupen per nosaltres. El que valoro més positivament del servei és l'ajuda que ens van donar, però sense dubte el gran caliu humà que hem trobat, que són com amics, sou com amics, i la veritat és que ens heu ajudat moltíssim. La lluita contra l'atur és molt probablement el repte més gran. No només es tracta de trobar un lloc de treball per als demandants de feina, sinó de millorar la seva ocupabilitat a través d'entrevistes personals, accions d'informació i eines per la recerca activa de feina. Tot posant un èmfasi especial en els col·lectius més desafavorits de la nostra societat. Les ofertes de treball i els cursos de formació disponibles són consultats, ja sigui en persona o a través de la pàgina web, per més de 600 persones cada mes. El procés comença quan la persona demandant de feina s'adreça a Coresa per realitzar l'entrevista inicial d'orientació, on rebrà informació i assessorament per elaborar el seu currículum. A partir d'aquest moment quedarà inscrit al servei d'ocupació i ja podrà optar els diferents recursos com el club de feina, les ofertes, els cursos o els programes específics disponibles en aquell moment. En aquest sentit, la formació ocupacional esdevé una de les fórmules més eficients per millorar el perfil professional de les persones aturades. L'oferta formativa es renova anualment en funció de les necessitats del mercat i la normativa que estableixen les entitats finançadores. De forma paral·lela a l'atenció a demandants de feina, Coresa rep les ofertes de feina d'empreses que sol·liciten personal per contractar. La recerca dels candidats idonis es porta a terme mitjançant la difusió de l'oferta, la coordinació de l'equip tècnic i el suport d'una potent base de dades que facilita el creuament d'informació. L'empresa demandant només haurà d'escollir entre els candidats preseleccionats. Els col·lectius més desafavorits en el mercat laboral són l'objectiu d'un seguit de programes, subvencionats en alguns casos o dissenyats a mida en altres,
en què es procura compensar les barreres que suposen l'edat, la manca de formació o una discapacitat en el procés de recerca de feina. Corincert, el taller prelaboral i Igual Som són projectes que fan de Sant Boi un municipi referent en la lluita contra l'atur en el cas de persones amb dificultats especials. El Servei Municipal Corincert té la finalitat de promocionar un lloc de treball a persones que pertanyen a sectors socials més desafavorits. En un període màxim de 2 anys, realitzen treballs de jardineria i construcció, amb l'objectiu d'adquirir formació i experiència en un ofici, alhora que reben orientació i formació complementària, per tal que després puguin incorporar-se al món laboral. El taller prelaboral adreçat a persones afectades d'un trastorn mental es basa en un procés formatiu amb activitats grupals, mòduls teòrics i tallers pràctics, reforçats amb tutories individuals. L'objectiu és que les persones que hi participen obtinguin les competències laborals mínimes per poder treballar. Pues hace un tiempo experimenté la necesidad de trabajar y lo hablé con una trabajadora social que me derivó a la Masía de Coresa. Físicamente me canso menos, tengo más resistencia y psicológicamente pues me veo más ágil, con mejor expresión corporal y verbal, y seguramente la semana que viene empezaré a trabajar en un CET que se llama Igual Som, limpiando un centro cívico. La capacitat d'adaptació als temps tan canviants de l'actualitat, les eines per canalitzar les necessitats de la ciutadania i l'esperit d'oferir sempre un servei de qualitat han estat, són i han de ser la clau per continuar evolucionant com a empresa al servei de la ciutat.